Com hem d'actuar si ens trobem un ferit d'una cama? Com podem fer una immobilització d'una part del cos si només comptem amb un tros de fusta i un mocador? Trucs i consells com aquests van ser els que va donar la Creu Roja a tots els nens i nenes que dissabte a la tarda es van apropar al Museu Arxiu Tomàs Balvei. Els voluntaris de la Creu Roja van explicar-los, per exemple, els tres passos clau a l'hora de tractar un ferit: la protecció, l'alerta i l'ajuda. Es tracta d'una iniciativa que ha nascut tant per part de la institució com del museu. La Creu Roja va col·laborar amb nosaltres, ens va portar bastant material que teníem des de, des de la seva fundació, que fa 150 anys, i llavors vam pensar de poder fer una activitat per transmetre als nens. En la mateixa xerrada, els assistents també van visitar l'exposició Farmàcia de Guerra, en què es mostren els inicis de la Creu Roja en conflictes bèl·lics i on s'hi destaca la imparcialitat i el caràcter voluntari de la institució. En definitiva, una bona oportunitat pels adults per conèixer la història de la Creu Roja i, sobretot, pels més petits, per aprendre a cuidar d'ells mateixos i dels altres.